Un nen està tan tranquil a casa seva la nit de Nadal, quan de sobte un terratrèmol de 6,7 en l'escala de Richter sacseja tot el veïnat. El nen surt a mirar què polles ha passat i pumba, es topa amb un tren. O és la Renfe de les 10 que arriba a les 12 per una avaria a la catenària, o és el tren de Hogwarts, pensa el vailet. Doncs ni una cosa ni l'altra, perquè apareix en Tom Hanks, que el convida a pujar al Polar Express! El xaval sense nom pujarà al tren misteriós perquè en Tom Hanks rapta nens com si fos el pallasso d'It, o el més important, perquè encara no hem cremat alguna seu de Renfe. Doncs tot això i molt més ho descobrirem en aquest fabulós vídeo, perquè avui us explico curt i ras i potser tard Polar Express. El nostre protagonista dubta si pujar és una bona idea, perquè clar, no us he explicat que ell no és un nen qualsevol, ell és un nen negacionista, que creu que els avions ens fumiguen, que ens fiquen xips amb les vacunes i que el Pare Noel no existeix. He dicho, caso cerrado! Per sort per l'argument, canvia d'opinió a l'últim moment i acaba pujant al tren, on coneix a la resta de menors sense vigilància que l'acompanyaran en aquesta nadalenca aventura. Tot i que realment només ens importen 3, i si fos per mi, només en serien 2, perquè el primer que coneix directament és imbècil. Tu, sí, tu. Saps quin tren és aquest? Té una locomotora de vapor Baldwin 284S3 construïda el 1931 a la fàbrica Baldwin. Després coneix a una noia molt amable i molt il·lusionada amb tot. És tot tan nadalenc i acollidor i bonic. I finalment un nen pobre, que com és pobre, el deixen enrere. En un somni érem tu i jo i des del cel les estrelles. Però un moment, diu el protagonista, que aprofitant els seus poders de personatge principal atura el comboi i el nen amb poc poder adquisitiu puja. El tema és que com és pobre no s'asseu amb la resta i decideix quedar-se a un vagó ben apartadet. Problemes de Nadal, diu en Tom Hanks, no podem fer-hi res, només podem eixugar les nostres llàgrimes prenent xocolata desfeta. Clar que sí. Oompa, loompa, doompa-dee, dossum. Dwight is now gone, which is totally awesome. La nena, com és l'única amb un mínim d'empatia, decideix portar una tassa al nouvingut. El problema és que en aixecar-se es deixa el bitllet al seient. En veure aquesta situació, el protagonista decideix que serà bona idea portar-li, no sigui que s'acabi perdent. Sense bitllet no hi ha viatge, diu en Tom Hanks, i s'endú a la nena per expulsar-la del tren, llançar-la a les vies o matar-la directament. Què sé jo, això ja depèn de les interpretacions de cadascú. Qui no interpreta, de nou, era el nostre protagonista, que obsessionat amb la noia per ser l'única persona que li dona una mica d'atenció, ja que és un amargat de 3 parells de collons, insisteix a portar-li el bitllet que màgicament havia tornat al tren. Així el recupera i els va buscar abans que succeeixi una tragèdia. I a on els busca? Al sostre del tren, clar que sí. Doncs per si no era prou la bogeria, allà dalt es troba amb un home molt misteriós, que primer li dona un cafè fet de mitjons i després el fa dubtar de la pròpia realitat. Per creure, s'ha de veure. No tinc raó? Vol dir que això només és un somni? Una altra cosa. Creu que són fantasmes? L'únic real és que si no espavilen acabaran esclafats contra un túnel. Així, aprofitant uns esquís que no preguntarem d'on han sortit, aconsegueixen arribar fins a la locomotora, tot trobant-se la nena, que lluny d'estar morta, està viva, perquè és una pel·lícula infantil i clar, hi ha certes coses que s'han de respectar. Ara sí, protagonistes reunits de nou poden continuar amb el viatge. Si no fos que no poden. No, primer perquè es troben amb un grup de caribús tallant les vies, després perquè aquestes es transformen en una muntanya russa i finalment perquè es posen a fer drifting per un llac glaçat. Després de tanta aventura, toca descansar una micona. Així reuneixen amb el nen pobre per fer uns bons karaokes i observar l'aurora boreal, fins que per fi arriben al Pol Nord. Lloc d'alegria, lloc d'esperança, màgia, il·lusió, elfs esclavitzats i un arbre de Nadal més gran que el de Badalona. Fota't al viol! Tots els nens baixen meravellats al tren, tots menys el nen pobre, ja que al ser pobre la festa consumista per excel·lència no l'ha tractat mai bé. Els nostres protagonistes l'intenten convèncer, però ell ho té ben
clar, foc Nadal, foc capitalisme. Cago en los padre, que el vago es comença a moure sol, portant el grupet d'amics a la seva perdició. Montcada, bifurcació. No! God, please, no! No! Sense rumb i més perduts que l'ET en un Ikea, el trio Calavera va avançant per la ciutat fins a arribar a la sala dels regals. El bailet anticapitalista en descobrir que hi ha un regal amb el seu nom es torna completament boig. Salta la cinta i l'agafa amb força, provocant que tots caiguin per un tobogan gegant, un tobogan que els acaba portant a la bossa de regals del Pare Noel, on també apareix el nen Torracollons. Només he trobat un paquet i a dins hi havia roba interior. Quina merda! Per gràcia o per desgràcia, recordem que aquesta és una pel·lícula per a tots els públics i el xaval no patirà un final tràgic. Llàstima. Tràgic o no, l'aventura ha d'arribar al seu final. Així els nostres protagonistes es reuneixen de nou amb el grup de la classe dels girassols per donar la benvinguda al rei de la festivitat, el Pare Noel. I és aquí on les coses es posen estranyes, perquè mentre que tothom gaudeix del so dels picarols i del vell panxut, el nostre protagonista no escolta ni veu res. Fins i tot quan un d'aquests cau al seu costat només li ve al cap una paraula. Descregut, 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 descregut. És aleshores quan el nen negacionista decideix deixar de ser negacionista, decideix creure en el Pare Noel. Crec en el Pare Noel. Què és el que has dit? I aquí es produeix la injustícia més gran de la història del cinema cinematogràfic i el motiu principal pel qual aquesta no sigui la meva pel·lícula preferida de Nadal. I és que tota aquesta gimcama infantil tenia un motiu, que un dels infants rebi el primer regal de Nadal. Un regal que no li donen a qualsevol NPC que s'ha portat bé, un regal que no li donen a la nena per ser la més empàtica del tren, un regal que no li donen al nen pobre per ser pobre i haver patit tant, un regal que li donen al protagonista. Per què? Doncs perquè és el protagonista. Així, el nostre protagonista demana el picarol com a regal, sent un símbol de l'esperit nadalenc i de l'existència del Pare Noel. Amb la feina feta al Pol Nord, arriba el moment de petar-se la velocitat de la llum per arribar a totes les cases del món, o com a mínim, a totes les cases amb un mínim poder adquisitiu del món cristià. Els elfs munten una rave i els nens, a poc, comencen a marxar. Ens acomiadem del nen pobre, ens acomiadem de la nena empàtica i ens acomiadem d'en Tom Hanks. Els trens tenen una cosa de bo. Tant se val on vagin. El que compta és decidir-se a pujar-hi. Un nou dia arriba a la vila del pingüí nadalenc. El nen s'aixeca emocionat, tot trencant la bata com a l'inici de la pel·lícula, fent-nos dubtar si ha estat un somni o és que el director es diu Christopher Nolan. Sigui com sigui, baixa corrents a obrir regals, tot trobant el picarol del Pare Noel i una carta escrita per ell mateix. El picarol sona, però els pares no l'aconsegueixen escoltar. Aquí el narrador ens diu que la gent el deixa d'escoltar quan es fa gran, però que ell no. Ell el continua escoltant perquè encara creu en la màgia del Nadal. I això ens obre dues teories, dues possibilitats noves, dos futurs hipotètics. Opció A. El Pare Noel existeix, sent ell l'únic encarregat de portar els regals i de gestionar tot l'apartat nadalenc. La gent hi deixa de creure quan es fa gran sense qüestionar-se per què cada 25 de desembre apareixen regals a casa, tot provocant una incongruència metafísica de 3 parells de collons que només es pot justificar dient que viuen en un Nadal públic promogut pel govern en funcions. Opció B. El Pare Noel no existeix. La gent quan es fa gran deixa de creure i s'encarreguen ells de repartir els regals. El prota no deixa de creure tot esperant que sigui el Pare Noel qui porta els regals. Resultat, els seus fills es queden sense Nadal. Quina opció us agrada més? Ho podeu deixar escrits als comentaris. I ja que sou per allà, podeu fer m'agrada, compartir-ho i seguir-me a les xarxes socials. Ja sabeu que s'intentarà fer el que es pot, però no sé si es podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies i fins aviat. Xau, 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 xau. Bon Nadal!